Comença amb el teu nom. Com has dit la primera lletra del teu nom? M. Us poses dos punts i poses M. Ja han sortit de l'escola i ara s'ocupen dels deures. Ho fan a l'Espai Social de Prosperitat dins el programa d'acompanyament per a l'èxit educatiu de la Fundació Catalunya La Pedrera. Aquí hi troben el suport d'un equip d'educadors que els ajuda a resoldre dubtes. Com es fa aquesta? Hi ha molts nens que si fessin els deures a casa, malauradament els haurien de fer sols perquè els seus pares estan treballant. Per tant, així tenen una persona que els hi pugui fer un cop de mà. Fomentar aquestes tècniques d'estudi que potser des de l'escola no tenen tant de temps de treballar o que des de casa no saben com fer-ho. 8x8, 62. 4. Ja són més de 700 infants que participen en aquest programa arreu de Catalunya. D'ells, 180 ho fan en els 5 centres de la Fundació a la ciutat. A banda de suport i orientació en les tasques escolars, els alumnes també poden participar en tallers creatius per tal de desenvolupar habilitats que els ajudin a ser més autònoms. El que volem és que amb aquestes activitats d'alguna manera despertem talents, despertem actituds, competències que ajudin en l'aprenentatge global als infants i també els formin com a futurs adults en el seu àmbit professional. El programa, que va néixer fa un any, ha estat guardonat amb el diploma d'Impulsors de la Innovació Social, un reconeixement que des d'aquest any atorga a l'Ajuntament els projectes que proposen solucions creatives a reptes socials. Comencem pel teu nom i després farem el d'un company.